Hola, bon dia. Us explicaré com resoldre l'exercici número 2 del llistat d'exercicis que teniu penjats en el Classroom. Aquest exercici és molt semblant a un exemple que teniu en la teoria. Això és l'exemple que teniu apuntat a la teoria. Ens diu que tenim dos punts A i B de vèrtexs coneguts, seria, és a dir, dos punts que sabem les seves coordenades, d'acord? A i B. I llavors tindríem un tercer punt, el punt P, que ens demanen esbrinar les seves coordenades, d'acord? I les dades que ens donen són, per una part, els punts, les coordenades del punt A i la coordenada del punt B, d'acord? I aquí, per exemple, des del punt A, quan miram en el punt P, quin azimut tenim, quin angle horitzontal. Quan miram des de l'estació A cap en el punt B, l'angle que tenim. Llavors canviem l'estació en el punt B, miram el punt P, l'angle, i una altra vegada des de l'estació B, si tornem a mirar cap en el punt A, l'angle que tenim. Una mica més semblant a l'exercici que vosaltres teniu que fer. Posarem que no coneixem la posició del punt B, d'acord? I, en canvi, sí que coneixem la distància que hi ha entre A, el punt A, i el punt B. Posem que aquesta distància siguin 20 metres. I farem l'exercici en totes aquestes dades més aquesta dels 20 metres. Molt bé. Anem a representar com estarien els punts. Si aquí tenim el meu punt A, i l'azimut, suposem que el tenim cap a dalt, el meu punt B està a 115 graus. 115 graus, penseu que són centesimals, d'acord? Suposem que cap aquí, aproximadament, en aquesta línia d'aquí, aquest angle d'aquí, podem pensar que són aquests 115 graus, el punt B estarà a un punt d'aquesta línia separat 20 metres. Suposem que aquí són aquests 20 metres. Per tant, el meu punt B estaria aquí. Molt bé. Respecte a A, el punt P està a 50 gons, 50 graus centesimals, que aproximadament seria una línia així. D'acord? Des del punt B està a 381. Si l'azimut també el tindríem totalment vertical cap a dalt. El punt P estaria una línia que més o manco estaria situada, posem així. És a dir, aquest angle d'aquí serien aquest 381 amb 82. Per tant, el punt P se trobaria situat aquí. Així és el meu punt P. Perdoneu. Aquí. Així, el punt P. D'acord?
Quina és la següent passa? Doncs hem de trobar els angles d'aquest triangle. Hem de trobar aquest... Perdó, no se feu massa. Per un altre color. Hem de trobar aquest angle, l'angle. Oh, sí. Perdoneu, com m'havia vull fer. Aquest. L'angle alfa. Aquest angle d'aquí que li diríem beta. I aquest angle d'aquí que seria el gamma. D'acord? Bé. Segons les dades que me donen, aquest angle d'aquí val 50 en 22 i aquest angle d'aquí val 115 en 27. Si rest és gran menys és petit, obtindré alfa. Per tant, alfa seria igual a 115, jo no mos poso decimals perquè si no enredaré molt. 115 en 27 menys 50 en 22 mos sortiria aproximadament a uns 65. 65 gons. El beta, llavors vos poseu els càlculs correctes, el beta seria restar en aquest angle d'aquí, que són 381 en 82, restar-li aquest angle petitet cap a ça, que són 315 en 27. Per tant, 381 en 82 menys 315 en 27, aproximadament, serien 66. 66 gons, d'acord? En canvi, el gamma simplement restaríem. Sabem que qualsevol triangle, la suma de tots els seus angles, ha de donar o 180 si estem en sistema sexagesimal, o 200 amb el sistema centesimal. En aquest cas serien 200 menys 65 menys 66. D'acord? Això serien 69. D'acord? No tenim els decimals perquè, per fer una mica més de via. D'acord? Ara, per continuar, el que hem de trobar és la longitud dels costats. Per poder trobar la posició del punt P, necessitem saber la longitud del costat B o la longitud del costat A. Tant més, és a dir, triem una o l'altra. Farem la del costat B perquè llavors, per calcular la posició del punt P, com que ja sabem la de A, serà molt més fàcil. Molt bé. La longitud dels costats ho podrem trobar amb el teorema del sinus, que el teniu aquí dalt, que ens relaciona cada costat amb el sinus del seu angle. D'acord? Molt bé, doncs ja vull trobar la longitud del costat B. Jo sé, conec el costat P i conec tots els angles. Per tant, me quedaria amb aquesta part i aquesta part, on l'única incògnita és A. Perdó, m'he equivocat. Volia dir que me quedaré amb aquestes dues. La B i la P. El que he de fer és aïllar pas això
Com que està dividint, passa a multiplicar aquí de C. I la fórmula quedaria així. Tindria que P multiplicat per el sinus de beta, que val 66, i tot això dividit per el sinus de gamma, que són 69. Per tant, en el final tindria 20, que és el costat P, per el sinus de 66, dividit per el sinus de 69. Això en la calculadora. En la calculadora em dona un resultat de 19 amb 57. 19 amb 6 metres. Això també eren metres. Ara, per trobar la coordenada del punt P, l'únic que he de fer és aplicar aquestes fórmules que teniu aquí dalt. D'acord? On per trobar el punt X, la coordenada X del punt P, he de multiplicar per el costat B, m'ha sortit de 9,6, per el sinus de l'angle que hi ha entre A i P. Per trobar la coordenada Y del punt P, he de multiplicar el costat B, aquest de 9,6, per el cosinus de l'angle que hi ha entre A i P. Aquest angle, el mos donava l'exercici, si no normalment eren uns 50 en 22 graus, d'acord? I per tant només se tracta de posar les dades. Fet els càlculs, això serien els valors de x i d'y del punt P respecte a A. Recordeu, això són coordenades relatives, no són absolutes. Una altra cosa us he de dir. Tots els càlculs que he fet de sinus i cosinus estan malament perquè tenc la calculadora del mòbil que no me deixa posar en sistema centesimal. I estic tot fent en sistema sexagesimal. Per tant, sinus i cosinus estan malament. Recordeu a vosaltres revisar que la calculadora li poseu el sistema que toca. D'acord? Però bé, per no tornar a refer el vídeo, continuaré així. De totes maneres, aquest exemple és una mica inventat basant-se en més que la teoria. Per trobar les coordenades absolutes del punt P, l'únic que he de fer és sumar-los les del punt A. Com que el punt A, els seus x, y era 100 i 100, en aquest cas és molt senzill. No. Les coordenades absolutes serien les coordenades del punt A més la relativa del punt P. 115 i y, el mateix. Serien 60, que és del punt A, més 13 del punt relatiu. 113. Al final ens quedaria que les coordenades del punt P serien 115, 113. Recordeu que és en aquest exemple on no he agafat ni un decimal i a part els sinus i els cosinus m'he equivocat i no estan en el sistema que tocava. Per trobar les coordenades del punt P, per trobar les coordenades del punt P, perdó, del punt B, hem d'actuar de la mateixa manera i hem d'emplear les mateixes fórmules, excepte que aquí, aquest costat, això valdrà 20, perdoneu, això ho hem de substituir per 20, que és el que ens mesura aquest costat d'aquí, i l'angle que no tenim en compte és aquest d'aquí, que això, si no normalment, eren uns 115 amb 27 cons. Doncs aquí substituir aquests dos valors, aquest, és a dir, el costat per 20 i l'angle per 115, obtindríem una x i una y relatives i hauríem de sumar 100 i 100 a cada una per trobar
la posició o la coordinada absoluta del punt B. És exactament fer el mateix, la mateixa fórmula, només canviant la dada del costat, que en aquest cas seria el costat P, i això seria el cosinus o el sinus del punt B cap a A. Del punt A, de l'angle del punt A cap a B. Bueno, espero que vos hagi estat útil aquest vídeo i que pugueu resoldre l'exercici que teniu pendent. Els anem fent per parts, jo intentaré fer-vos un vídeo d'aquests cada dia i m'aneu penjant els l'exercici que hagueu fet, per exemple, me l'escanejau, me'l fotografiau amb el mòbil i el penjau en el Classroom. D'acord? Vinga, moltes gràcies i bons 15 dies.